Al principi de setmana ha estat tens al Parlament i la retirada de l'escó a Torra i especialment el vistiplau d'Esquerra i Roger Torrent ha portat al final de la legislatura. Per Ciutadans, però, la convocatòria d'eleccions ja hauria d'haver arribat i no és Torra qui l'hauria de fer. El grup taronja veu fins i tot objeccions legals a l'aprovació dels pressupostos. Demanen a Pedro Sánchez que cessi a Quim Torra. Nosaltres el que ens preocupa realment és el que això és un no parar. No? Portem molts anys ja, tres legislatures d'aquest Parlament sense govern. Estem en un desgovern, no? I el que no entenem és que el senyor Sánchez, el president del govern d'Espanya, tingui previst reunir-se amb una persona que està ja inhabilitada com diputat d'aquest Parlament i, per tant, perd també la condició de president de la Generalitat. Els republicans tarragonins han decidit mantenir el silenci mentre el soci de govern, Junts per Catalunya, reacciona a la decisió del president, just avui que s'havien de presentar els pressupostos i que comencen la seva tramitació parlamentària. Per Junts, calia una sortida a l'actual crisi d'unitat de l'independentisme. És conseqüència immediata del que va passar aquí al Parlament el dilluns, doncs, davant de l'evidència que es va veure, doncs, que hi havia unes diferències de criteri i d'estratègia a l'independentisme entre els dos socis de govern. Per tant, el que ha fet avui el president Torra és un exercici de transparència, per una banda, d'explicar les coses realment com són i de responsabilitat. Els socialistes creuen que no té sentit que s'aprovin ara uns pressupostos si no se sap qui els haurà de gestionar. Tot i això, avisen que no faran president de Catalunya cap independentista. L'estabilitat, tant el govern d'Espanya com el govern de Catalunya, és necessària i nosaltres esperem que en les pròximes eleccions doncs, surti un govern que sigui estable i que tingui realment la voluntat d'arribar a acords amb el govern d'Espanya per tirar endavant molts aspectes, no? Econòmics, socials, però també institucionals i de relació entre Catalunya i la resta d'Espanya. Els comuns que havien acordat amb Esquerra el suport als nous comptes celebren la decisió perquè garanteix el desbloqueig de la inversió pública, però també el final de l'esgotament, segons ells, de l'actual etapa de govern. Los ciudadanos de Cataluña no se merecen que en su casa, en la casa de todos los ciudadanos, un espectáculo como el lunes, que se vio claramente que hay un desgobierno porque los dos socios de gobierno se entienden y estamos contentos porque nosotros pedíamos que antes se aprobaran los presupuestos, ya que creemos que hay que dejar atrás unos presupuestos que eran de recortes. Pel que fa als populars, la millor decisió que podria prendre Quim Torra era la seva renúncia immediata i no allargar l'agonia de la seva presidència. El PP creu que l'anunci d'eleccions ja està bé fet amb la seva inhabilitació. Tarragona va escollir el 2017 els actuals 18 diputats, 5 per Ciutadans i 5 per Esquerra, 4 per Junts per Catalunya i 2 pel PSC, un pels Comuns i un pel Partit Popular.